L'1 de gener del 2023 és la data marcada al calendari a partir de la qual serà exigible el nou impost especial sobre els envasos de plàstic no reutilitzables. Es tracta d'un impost indirecte que grava la utilització al territori espanyol d'envasos no reutilitzables que continguin plàstic i que protegeixin, distribueixin o presentin mercaderies. Això és un impost regulat i establert per la Unió Europea. Per tant, és un impost que podríem dir comunitari, amb una regulació bàsica comunitària, i que té bàsicament l'objecte d'introduir incentius per augmentar la circularitat de l'economia europea. Llavors, l'evidència és que l'economia circular europea és molt baixa, és a dir, el percentatge de materials que s'utilitzen en els productes que després tenen un segon ús i, per tant, són reciclables, no suposa molt més enllà del 5-6% de tots els materials. I, per tant, amb aquest impost el que fa la Unió Europea és introduir incentius per augmentar el grau de reciclabilitat. És un impost, és una quantitat d'euros per quilogram de plàstic inclòs en el producte. Vale? Són 0,45 euros per quilo, i, per tant, si tu tens un envàs, doncs a pes, no? El volum de plàstic utilitzat és el que et dona peu per fixar la quota íntegra que hauràs de liquidar l'Agència Tributària Espanyola. No? La introducció d'aquest impost no deixa de ser un nou cost per a les empreses, amb l'objectiu que per evitar-lo o reduir-lo, aquestes adoptin una mirada més ecològica en el seu envasat. I ara la gran pregunta és, això pot arribar a afectar el consumidor pel que fa al preu de venda del producte? En principi, aquest és un impost que recau sobre la fabricació i sobre la importació. Per tant, si tu fabriques envasos o productes que tenen un contingut en plàstic que així està determinat, doncs has d'ingressar a l'Agència Tributària 0,45 euros per quilo. No? Tu, òbviament, després com a empresa pots decidir o no fer recaure aquest increment de cost, si és significatiu, sobre el preu de venda del teu producte. Ara serà decisió de cada negoci si entren a la roda del reciclatge i l'economia circular o si passen el sobrecost als clients amb un augment del preu de venda dels productes.